unit i decidit, va fer front a les forces repressores enviades des del Reino d'Espanya per intentar impedir un acte legítim, democràtic i pacífic. I la Ràpita va ensenyar les urpes, no cap lliri. Som aquí amb el mateix anhel de llibertat i les ganes de seguir tossudament la lluita que ja fa massa temps que arrosseguem. Hem pogut comprovar que molta gent junta pot fer grans coses, com la que tenim aquí ara mateix. El desplegament de la bandera negra més gran dels països catalans. No vos estic sentint. El desplegament de la bandera negra més gran dels països catalans. Això ha estat possible gràcies a Catalans per la Independència, l'entitat independentista que ens ha convocat avui aquí. Ara, per a començar aquest acte, passo la paraula a en Guillem Argelit, un activista de les Terres de l'Ebre. Salut i bon dia! Volia donar agraïments a Catalans per la Independència, l'entitat organitzadora d'este acte tan bonic aquí a la Ràpita, i en especial a Joan Maria, una persona del territori ja que sense ell jo avui no estaria aquí, i a mi me costa molt dir que no quan ell me demana una cosa. I sí, jo m'agrada molt definir-me com a activista. Molta gent d'aquí no me coneixereu, la gent del territori alguna sí, i diem popularment que la gent quan naixen els crios neixen un pa sota el braç, però les Terres de l'Ebre jo sempre dic que a part d'un pa sota el braç també hem de néixer en un micròfon i una pancarta baix el braç, perquè som un poble que quan naixem ja hem de començar a lluitar des del principi. Som un poble que de vegades se pot pensar que no lluitem massa, però venim d'una història, d'una realitat. Avui ha vingut molta gent de fora de les Terres de l'Ebre aquí, com van vindre molta gent de fora de les Terres de l'Ebre a la Via Catalana a fer realitat aquell gran dia, i també van vindre molts iaios, moltes iaies vostres al 36 també a lluitar aquí a les Terres de l'Ebre. Per tant, som gent lluitadora. Som gent que l'any 36 els nostres iaios i les nostres iaies van haver de prendre una decisió, i era la de resistir, resistir i resistir. Aquella va ser l'última batalla, la gran batalla de l'Ebre, va ser l'última de la Guerra Civil, però molts diuen que va ser la primera gran batalla de la Segona Guerra Mundial. Per què? Perquè la lluita era de la democràcia, de la llibertat, contra el feixisme, contra el franquisme, contra el nazisme. I avui, 80 anys, 90 anys després, continuem en aquest moment. La independència, la llibertat del nostre poble també vol dir lluitar contra el franquisme, contra el nazisme, contra el feixisme. No passaran. No passaran. Aquella va ser una lluita nacional, també, per molt que molts ho vulguin amagar. També va ser una lluita social. També va ser una lluita social. Avui, aquí, també voldria recordar a tota aquella gent que porta tants anys lluitant contra la vergonya del monument franquista que hi ha al mig del riu Ebre, que és una vergonya per a Tortosa, per a les Terres de l'Ebre, per a Catalunya i per a tots els països catalans. El tombarem. A mi se me fica una mica la pell de gallina estant davant d'aquest edifici que l'he vist tantes vegades, en vídeos o venint a passejar per aquí. Aquell dia, aquell 1 d'octubre del 2017, la Ràpita, els rapitencs i rapitenques eren les Terres de l'Ebre. Era la dignitat de les Terres de l'Ebre i la dignitat de Catalunya. Aquelles imatges d'aquella gent resistint davant l'embat d'aquelles forces d'ocupació. Aquella dignitat de la gent aguantant perquè volia votar, perquè volia una vida millor, perquè volia un territori millor. Aquelles dones, la Trini i la Teresa,
mai se mos oblidaran. Aquelles dones grans que van dir vosaltres vindreu però aquí mos trobareu. Aquelles dones, aquella dignitat, en aquella dignitat hem de pensar, en aquelles dones, en aquella gent, en aquells rapitencs i rapitenques que es van mantindre fidels davant d'estes portes. Aquí és el quilòmetre zero de la República Catalana des de les Terres de l'Ebre. I jo només volia dir que si cometem els mateixos errors, la història mos demostra que sempre passarà el mateix. D'aquell 1 d'octubre n'hem d'aprendre moltes coses, moltes, perquè si no n'hem après cap, estem condemnats i condemnades a repetir les mateixos. D'aquell 1 d'octubre, aquí a la Ràpita van aixecar les mans, alguns. Els altres els van acabar fent fora, a pedrades si feia falta. Hem de tindre clar que si realment volem lluitar per la independència d'este país, les mans en l'aire les podrem aixecar, però haurem d'anar pensant de com resistir d'alguna altra manera també, de com haurem de desobeir, també contra els nostres governants, també contra ells si fa falta. I ja per acabar, ho comentàvem abans aquí, és legítim, és humà, és normal que mos poguéssim sentir cansats, que mos poguéssim sentir desanimats, desconcertats, desorientats. Però us dic una cosa, no hi ha una altra alternativa que deixar de llepar-nos les ferides, de deixar de fer-nos retrets entre nosaltres i tornar a agafar el lideratge. No hi ha una altra. Tornem a aixecar els braços, ja no només per nosaltres, sinó per tota la gent que ha lluitat, per tota la gent represaliada, que no només és els nostres presos polítics, les nostres exiliades, no només esta gent. Hi ha 3.300 persones de moment, que estan sent represaliades, i moltes a les Terres de l'Ebre. Aquí mos van pegar molt, però van tallar les carreteres quan va tocar. I fixeu-vos-hi bé, proporcionalment les Terres de l'Ebre tenim a molta gent represaliada. I no és casualitat que vinguessin l'1 d'octubre a la Ràpita, no és casualitat que vinguessin a Roquetes a l'1 d'octubre, no és casualitat que vinguessin a Mora, i ho van intentar-ho a Tivissa, i també ho pensaven fer a Jesús, a molts altres llocs. La resposta només depèn de nosaltres. Hem de ser persones valentes, hem de ser persones dignes. Si volem un país digne, nosaltres mateixos no ens podem permetre el luxe de sentir-nos desanimats i desanimades. Per tant, jo des d'aquí us animo a que tornéssiu a aixecar-vos, a que tornéssiu a alçar-vos. Les Terres de l'Ebre se va alçar al 2000 contra un pla hidrològic nacional, se va alçar contra el govern espanyol, se va alçar contra la Generalitat, contra Jordi Pujol, contra Artur Mas. No mos va fer vergonya. Som ebrencs, ebrenques, catalans com els que més. Nosaltres, gent de les Terres de l'Ebre, hem d'estar al costat d'este poble, hem d'alçar-nos i tornar a resistir. Visca les Terres de l'Ebre! Visca Catalunya! Visca els països catalans lliures! El PSC quedi fora del govern, gràcies al compromís que va fer signar els partits independentistes catalans. Quan el poble mos moveu, ells tremolen. I ara ja sí. Benvinguda de l'Alt Urgell. Ens parla la seva presidenta, Maria Mas, independentista resistent i valenta, que no pensa rendir-se ni davant un tsunami. Escoltem-la. Un aplaudiment, sisplau, per als escamots catalans. Escamots catalans. Sanitaris de la República. I ens vull agrair que no falla.
especialment els incombustibles voluntaris per a la República Catalana, per la seva disposició i entrega. I per nosaltres, perquè quan tanta i tanta gent s'ha assegut al sofà dient, habemos papa, ja tenim govern, som el 52% i estan descansant davant del televisor i d'altres en misèries, d'altres esteu aquí encara aixecant banderes. Moltes i moltes gràcies.